El president de l'Assemblea Nacional Venezolana, Juan Guaidó, aconsegueix el suport dels Estats Units i dels seus aliats contra Nicolás Maduro. A una conferència contra el terrorisme a Bogotà, el secretari d'Estat Mike Pompeo i el president colombià Iván Duque varen condemnar els nexos del govern de Maduro amb grups terroristes com Hezbollah. Uns altres 20 països del continent americà hi varen mostrar també la seva preocupació. A més, Juan Guaidó participarà demà com a convidat de darrera hora a Davos, tot i la prohibició que té de sortir del país. Thank you.